Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia injectarà fons per a millorar la imatge dels seus monuments fallers. Tornen les males notícies en l'atur, que puja a l'agost. La 15a edició de la Mostra Gastronòmica Ciutat d'Oliva es celebrarà del 16 al 23 de setembre. Que el monument en si és l'essència de la festa fallera, en això sembla que no hi ha discussió. Que cada vegada més els elevats costos estan portant a les comissions a retallar en aquest apartat i a degradar una peça fonamental de les celebracions falleres també és una evidència. Què fer davant d'este panorama? L'Ajuntament de Gandia ha aprovat un augment de 50.000 euros de la partida que es dedica al conveni anual amb la Federació de Falles de Gandia, precisament per a tractar este problema, que s'ha fet més palès arran de la crisi que provocava la pandèmia sanitària. D'esta manera, una part d'estos diners es dedicarà als monuments fallers que plantarà cadascuna de les 23 comissions de la ciutat el proper mes de març. Amb això, l'Ajuntament de Gandia pren cartes en aquest assumpte, conscient que les falles són un important atractiu turístic, que cada vegada cobren més pes i un element imprescindible per afavorir la tan anhelada desestacionalització turística. D'igual forma, el govern local compleix així amb una promesa que realitzava el Partit Socialista en plena campanya electoral, com ha recordat el delegat de Falles de Gandia, Adrián Vila. Però la idea de millorar els monuments fallers a Gandia no és l'únic motiu pel qual s'incrementa la dotació econòmica que reben les falles. De fet, esta partida ha d'ajudar també al manteniment del Museu Faller de Gandia, així com a afavorir el reconeixement de les celebracions del mes de març com a festa d'interès turístic nacional. Després de diversos mesos en què la reducció de les xifres de l'atur s'havia convertit en habitual a la Safor, tornen les males notícies. Segons les xifres publicades per Labora, el Servei Públic d'Ocupació i Formació de la Comunitat Valenciana, la desocupació registrada en este mes d'agost a la nostra comarca s'ha situat en 11.021 persones, és a dir, 121 aturats més que el mes de juliol, amb un increment mensual de l'1,11%. Pel que fa a les dades anuals, indiquen que en este mes d'agost tenim 1.178 aturats menys que el mateix mes del 2022, la qual cosa suposa una disminució de la desocupació anual del voltant del 10%. Per a Raül Rosselló, secretari general comarcal d'UGT, les dades de l'atur registrat al mes d'agost mostren que l'abast de la frenada del mercat laboral propi del final de la campanya d'estiu té un caràcter molt limitat. Així doncs, indica Rosselló, ha de destacar-se el fet positiu que ens trobem davant d'un augment de la desocupació inferior al produït en este mateix període de l'any passat i també davant d'un descens interanual del voltant del 10%. L'Ajuntament de Gandia ha rebut un total de 578 avisos a través del dispositiu del Pla Respecte durant el mes d'agost, una xifra que suposa un lleuger descens de l'1% respecte al mateix mes de l'any anterior. Quant al tipus d'incidències, 117 avisos estaven relacionats amb obres, 75 amb parcs i jardins, amb neteja viària 59, seguit de recollida selectiva de residus amb 54 avisos, sanitat ambiental 45 i mobiliari urbà 44 avisos, entre altres. Des de l'Ajuntament es recorda que hi ha un servei municipal gratuït de recollida d'andròmines i mobles vells que qualsevol ciutadà pot sol·licitar cridant al telèfon 96-286-1110. Recorden que l'incompliment de l'ordenança de convivència pot ser sancionat amb multes que van des dels 200 als 1.500 euros. Més de 20 milions d'euros d'inversió en una actuació que està previst iniciar a finals de 2024 amb un impacte mínim en el seu entorn. Tornem a fer una ullada a aquest projecte que convertirà el monestir de Sant Jeroni de Cotalba en el sisè hotel de la cadena Castilla Termal.
La rehabilitació i conservació del monestir en un establiment hoteler de 5 estrelles va suposar una inversió de més de 20 milions d'euros, una forta inversió, ja que la cadena gestionarà l'hotel durant els pròxims 50 anys. Està previst iniciar les obres a finals de 2024. Durant aquest temps, són diversos els tràmits a dur a terme en coordinació amb l'administració pública, ja que es tracta d'un bé d'interès cultural. El valor històric i patrimonial del monestir ha dut a la cadena Castilla Termal a fixar-se en l'edifici, així com el paratge que l'envolta, un espai que respon al que busca la cadena per ampliar la seva oferta. Els responsables asseguren que l'actuació tindrà un impacte mínim en l'entorn. Es preveu realitzar prospeccions per a buscar aigua, un element fonamental en la cadena Castilla Termal, que com a establiment de benestar, les propietats particulars de l'aigua juguen un paper fonamental. Oliva presenta la 15a edició de la mostra gastronòmica Ciutat d'Oliva. A partir del 16 de setembre i fins al 23 del mateix mes es duran a terme diferents activitats per a promocionar la gastronomia del municipi. La programació s'iniciarà dissabte que ve, 16 de setembre, amb la 9a edició del ja tradicional concurs amateur de pebrera farcida. Qualsevol persona podrà participar amb la condició que no siga un professional de l'hostaleria. Des de l'organització es repartiran els ingredients bàsics per a elaborar la pebrera farcida, un dels plats més típics del municipi. Després de la deliberació del jurat professional de 10 a 12 hores, el mestre arrosser Juan Carlos Galvis oferirà una conferència sobre l'arròs i en finalitzar es durà a terme el lliurament de premis. Amb això conclourà la primera jornada de la 15a edició de la mostra gastronòmica d'Oliva. La gastronomia, més en concret la promoció de la nostra gastronomia, és i continuarà sent prioritari en l'estratègia de promoció turística al llarg dels pròxims 4 anys. Però no sols de portes per a fora, sinó també cap a dins. Per això, amb la celebració d'aquesta mostra que fa valdre l'excel·lent gastronomia d'Oliva, volem dinamitzar l'hostaleria i premiar i reconèixer la participació i la tasca que veïns i veïnes fan cada dia que quan cuinen en les seues cases les nostres receptes més tradicionals. A més del concurs de pebrera farcida, també se celebrarà en el marc de la mostra un taller per als més menuts i les més menudes. Sota la direcció de l'obrador Pepe Cotaina, el 16 de setembre aprendran a cuinar un altre dels plats típics, les coques. Més enllà d'este producte gastronòmic, l'arròs també serà protagonista. El dimecres 20 es cuinarà una paella gegant per a 400 o 500 racions i del 16 al 23 de setembre es durà a terme la Setmana de l'Arròs amb la participació de 12 bars i restaurants de la ciutat. Sempre agrair a la gent que participa d'aquests actes, donar suport a tots els restaurants que sempre estan ahí apoyant per a que la nostra gastronomia no es perga. I res, convidar a tots els veïns d'Oliva que vulguin participar tant en el concurs de la pebrera, gent que vulgui participar, vindre al tema de lo del tema de la paella. Convide a tot el poble, a tota la gent que vinga i que ens doni suport en este cometut. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Proinvent i Unix pel Bàsquet de Gandia de la temporada 23-24 es presenta este dissabte al pavelló Isma Cantó de Gandia. A les 6 seran anunciats els jugadors d'Isma Cantó i a les 7 els d'Alejandro Mesa disputaran el tercer duel de la pretemporada. Este, sense dubte, el de més nivell dels disputats fins ara. El Proinvent s'enfrontarà al Lucentum Alacant. Feia més de 10 anys que cap equip de l'Aleport visitava el pavelló de Gandia. Ja estan a la venda les entrades per a este partit al preu de 3 euros si se compren de manera anticipada a les oficines del club en el poliesportiu, o 4 si s'adquirixen en taquilla el dia del partit. Els menors de 16 anys tindran l'entrada gratuïta. De moment, el club gandia ja té 300 socis, quasi la mateixa xifra de la passada temporada, i això que encara falta quasi un mes per a que comence la lliga. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9?
Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.